Benvinguts al Friki Online càpsula 279. Ens en anem a Desfiladero Ediciones i ens anem a aquestes sèries que estan traient de biopics, per dir-ho manera, d'autors de cinema, del món del cinema, en versió còmic. En aquest cas ens en anem a ni més ni menys que la biografia de Sergio Leone. La muerte tenía un precio, por un puñado de dólares, el bueno, el feo y el malo, el gran del spaghetti western i d'altres coses. En aquí la seva biografia. D'entrada, l'edició està molt bé, tapa dura, sense extras. Al final tenim, això sí, unes referències de cites i de pel·lícules, i amb un dibuix molt net, que de vegades ens recorda, molt italià, de vegades pot recordar fins i tot a Manara en alguns moments, on ens parla d'aquesta biografia d'aquest autor de cinema, d'aquest director, des de la seva infància fins a la seva mort. És tota la vida de Sergio Leone, la seva relació amb els altres directors, amb els actors, les actrius, des que comença de ben petit, fins i tot abans. Parla de la seva infància, la part potser que m'ha sorprès més i molt interessant perquè no coneixia el seu pare, director de cinema, mut, en blanc i negre, evidentment, i és el que li va inculcar sense, evidentment, sempre el típic dels pares dient que no facis això de gran, sigues advocat, però va seguir els passos del pare perquè de petit ell va viure aquest món del cinema. També tot l'entorn polític i social, tota la dictadura i tot el moviment feixista, al començament, els influeix molt degut que el seu pare es va negar a fer una pel·lícula per encàrrec de Benito Mussolini. A partir d'aquí el seu pare no va tenir mai més feina potent en el cinema. Va tenir que trampejar fins a la seva mort. Això, evidentment, va colpir el petit Leone i el jove Leone més endavant, i va fer un cinema que no era exactament el que ell volia. Aquí ho trobareu tot. Ell volia fer neorealisme italià, ell volia fer Vitelloni de Fellini abans que ho fes Fellini, i trobarem intríngulis divertidíssimes, interessantíssimes, com feia que Morricone toqués la música en directe mentre els actors actuaven, moltes coses interessantíssimes que jo crec que són brutals per tots els fans de Leone. La gent que no coneixi Leone doncs fliparà menys, però tots els que coneixem Leone o ens interessa el spaghetti western, crec que és un llibre fonamental per entendre d'una manera molt visual i molt planera, i al mateix temps amb aquest dibuix tan clar que ens ajuda molt a la lectura i a la trajectòria d'aquesta història de tota aquesta vida d'aquest gran autor de cinema. Salut, a llegir còmics i a veure pel·lis.